Benvingudes. Comencem aquesta xerrada d'històries de Ecolèctic després d'haver sentit Projecte Una i Dones Tech sobre com transformem l'internet en un espai que no toleri les violències que s'hi reprodueixen. Ara veurem amb qui cal transformar-les, amb qui cal transformar aquest espai, no? Perquè esdevingui una eina inclusiva i també per tal de revertir la bretxa digital, que no oblidem que intersecciona amb la social, amb la de gènere i amb violències estructurals. Per posar una xifra, el 20% de les persones ateses per les entitats no poden accedir a internet quan volen. La principal causa és el cost i la segona la manca d'habilitats. Des de Ecolèctic hem vist com aquestes tecnologies resultaven transformadores pel dia a dia de les persones a través de projectes educatius i comunitaris, i per això avui em semblava molt important convidar algunes de les persones que han participat en els nostres projectes i que els han fet seus i els han impulsat. Hem volgut convidar la Cira Domènech, participant de la Mediateca del Raval, que ens ho explicarà ella, però es basa en la creació col·lectiva d'una memòria viva de les històries del barri, a l'Ahmed Mansour, exparticipant del grup de joves i de PFI i també de Ravalfab, el Ricard Faura, que és cap de Servei d'Inclusió i Capacitació Digital a la Generalitat de Catalunya, tot i que avui és aquí com a un participant més de Ecolèctic que ha confiat en nosaltres del primer dia, i també a l'Eduard Varela, que no ha pogut venir per motius de salut. L'Eduard és escultor i és una llàstima que no estigui aquí per explicar-nos com ha fet aquest trasllat de les tecnologies en l'art, i m'agradaria fer-vos arribar el missatge que m'ha fet arribar a mi, que és, com m'ha escrit aquest matí al seu correu, m'ha dit que per ell Ecolèctic ha estat vida. I em diu: gràcies a les tecnologies que he descobert a l'espai del Ravalfab he canviat de professió, o com a mínim l'he fet més àmplia. De fet, quan em pregunten a què em dedico, jo dic a la impressió 3D aplicada a l'escultura. M'ha semblat com, ja que no podia estar aquí, poder fer-vos arribar les seves paraules. I no m'enrotllo més, aquesta conversa volem que sigui participativa, també sabem que hi ha molta gent aquí que esteu implicades en aquests projectes dels quals parlaran elles, per tant us cridarem a la participació i comencem amb una pregunta necessària per totes, que és com veu aterrar Ecolèctic. No sé si vols començar tu, Cira? Doncs començo jo. Jo vaig... Se sent bé? Bé, perquè és que tinc la veu molt trencada. Jo vaig començar a Ecolèctic, vaig saber de l'existència a través de dos exesportistes socis del CGB, del Centre Gimnàstic Barcelonès, que estava ubicat aquí a Joaquim Costa 22, a través del Joan Espinosa, que continua venint, i d'en Pere Pinyol. I aleshores ells em van presentar a l'impulsor en aquells moments, que era en Cristian, que és el que portava aquest espai en aquella primera etapa. En principi, com que me'n parlaven molt, doncs allò que jo havia viscut aquí al Raval, ara no, i em atreia molt venir a veure què feien, i venia tant un cop a la setmana, cada 15 dies, i em va començar a entusiasmar tot el projecte que tenien entre mans. Aleshores, quan em vaig jubilar, jo soc mestra, era mestra, no era professora, era mestra, aleshores ja vaig dedicar el 100% al treball aquí, com a voluntària, com a persona ja gent gran. De fet, a la Mediateca tot el grup som gent gran. I aleshores una de les coses que em va agradar molt a mesura que anava venint era el bon ambient que hi havia. Sempre hem fet un bon equip com a col·lectiu de gent gran. Dissortadament tenim persones que ja han traspassat, com la Maria Casas i la Conxita. La Conxita era molt gran, tenia 82 anys, jo l'ajudava molt amb el tema dels textos, però ella feia molta cosa, i la Maria Casas, que era la memòria viva del barri. Suposo que tothom ens ha dit de parlar. Aleshores també m'agrada molt trobar-me amb la gent jove del TEP en aquell moment,
perquè vam tenir com una relació molt transversal i molt enriquidora. Això m'ha recordat també quan ara vaig a la Universitat de l'Experiència, no? Que allà també tenim, o sigui, les classes de la gent gran i després hi ha unes matèries opcionals que fem amb gent jove. Aquest tracte doncs, fa que també et sentis com molt més viu, no? Encara fer coses. Al llarg de tot aquest temps, jo potser em vaig incorporar al 14, quan em vaig jubilar, i puc dir que tot aquest temps he anat tenint una formació permanent aquí, a nivell d'eines ofimàtiques i tecnologies, amb la qual estic molt contenta. I vam començar en principi amb tasques ofimàtiques, com era processar textos amb Word, amb Excel, pujar, baixar arxius, aquestes coses tan senzilles, tractaments de fotografies. Em va agradar molt aprendre a treballar amb Linux perquè jo no el coneixia, que és un altre sistema més lliure i m'agrada molt. També vam aprendre a fer àudios, enregistraments. En un moment determinat en Cristian ho poso tot en un sac, però amb el Joel hem fet moltes coses i fem. Ens va fer com uns cursets de vídeo de com captar els plànols de l'entrevistat i vam fer unes pràctiques allà al MACBA quan vam plantar el mural aquell del Airin, em sembla que és, i vam estar entrevistant gent i tal. Tot això ho tenim registrat i gravat. Segur que em deixo coses. Ara en aquests moments també amb en Joel afinem molt tot el procés de com fer els textos amb el WordPress per poder publicar a la pàgina web. Tenim una pàgina web força interessant i també estem amb el tema de confeccionar àlbums de fotografia que els escanegem i després els passem a llibre digital. Ja en tenim diversos publicats a la web, sempre sota la supervisió d'ell. Moltes gràcies. Tots aquests aprenentatges que els hem anat aplicant els hem anat aplicant als projectes on participem, aquí i fora del barri. També hi ha projectes que hem impulsat nosaltres. Jo crec que una mica et contesto la pregunta, no? Bon dia a tothom. Jo crec que soc l'Ahmed, em presento. Vaig ser un exalumne aquí al PFI d'informàtica que feien, però primer de tot m'agradaria començar a explicar una mica la meva trajectòria, no? Perquè sent un nen vaig migrar des del meu país i vaig arribar aquí a Espanya des l'any 2018. Llavors porto més o menys 4 anys, no? Com a molt. I arribant, no, hi ha centre de menors i tot això que acollen a joves. Jo vaig estar al centre i el meu objectiu era estudiar i tirar més endavant, no, per tenir un futur més bo. I llavors el concepte aquest de poder estudiar vaig acabar buscant llocs on volia fer curs o alguna cosa així d'informàtica, perquè des de ben petit m'agradaria fer coses d'informàtica de gana i tot això, però a l'estat econòmic i tot això no m'ha deixat, no? I llavors per aquest motiu vaig migrar aquí per continuar, no? Per poder continuar estudiant. Llavors vaig acabar fent una entrevista amb la Balbina, que avui no estarà, però no sé, i em va dir, tu sí que pots fer-lo, i em van donar la plaça per poder fer el curs i vaig acabar estudiant a poc, és a dir, em va dir, no, aquí ara he de començar amb el català, amb tot això, i tot i que era un curs informàtic, no, que tractava el sistema de xarxes i tot això, vaig començar des de zero, no? Perquè, és a dir, agafar ratolí i tot això mai havia agafat, diguem-ne, no? Però avui estic aquí i soc un alumne del grau superior de desenvolupament d'aplicacions webs i dintre de 4 anys. Llavors, jo crec que sense aquest espai no estaria aquí o no estaria sent l'Ahmed que soc avui, tenint tot això. Ricard, com vas conèixer Connectic? Després d'escoltar això, no... Poca cosa puc dir. Sí, va. Aviam, precisament ara estava fent memòria, vaig conèixer Connectic per les raons que
que ara tu explicaves, no? Jo vinc del món de l'antropologia i des de la universitat va ser dels primers exercicis que vaig fer és veure què estava passant al Raval amb la tecnologia. I llavors estava comptant i sí, 30 anys segur que els fa, no? I en aquella època els que pensàvem que la tecnologia i internet transformaria les relacions socials, eren 4 sonats, diguem, doncs buscàvem elements que ens donguessin que reafirmessin aquesta teoria, no? A la universitat, quan tu explicaves que et dedicaves o volies dedicar-te a això, doncs literalment se n'enreien, no? Perquè deien que hi havia coses més importants que estudiar l'impacte de les tecnologies o d'internet molt incipient llavors, no? Per això vaig tenir la sort de trobar aquell moment Ravalnet on estaven passant, s'estava juntant tots els moviments veïnal que hi havia en el barri i intentaven utilitzar la tecnologia, diguem, per fer el que havien fet fins ara de manera no tecnològica o analògica, i hi havia 2 o 3 exemples a Barcelona i un era aquí al Raval, no? Doncs aquí vaig tenir també la sort de veure tota aquesta evolució ja en el carrer Riereta, em sembla que era un local molt curiós, diguem, d'alguna manera. Què et vas trobar al carrer Riereta quan vas arribar? Riereta entraves en una mena de local que estava al mig d'un pati i al sostre hi havia xarxes perquè queien les pedres del sostre, no? Després els cables estaven aixecats i enganxats a la paret perquè com que hi havia humitat a terra no podien tocar a terra. Hi havia uns ordinadors i els sofàs eren cadires de cotxes reciclats amb mantes. Aquesta és la situació que teníem, no? I en allà recordo que treballaves directament amb els nanos que havien vingut sota els camions, havien travessat la frontera i des d'allà baix havien arribat aquí i l'únic lloc que els hi donaven acollida era aquí. I amb l'excusa d'ensenyar-los a utilitzar l'ordinador, doncs es canviaven, tenien un lloc on deixar la roba i es podien dutxar, em sembla, fins i tot, no? Doncs, clar, a nivell d'algú que està treballant en temes d'antropologia és molt impactant viure això en primera persona, no? Doncs aquí també ara ho estava recordant que aquí vaig tenir la sort juntament amb l'Enric de veure el naixement de la xarxa Òmnia, no? Un dia em van cridar a correcuita i em van dir vine que ve el president, ens ve a visitar, no? I llavors vaig arribar una estona abans, hi havia tota gent amb gossos allà colorant que no hi haguessin bombes i llavors va venir després el president. Llavors era Pujol. Sí, Pujol. Va venir el president i li vam ensenyar tot i ens vam assentar allà amb una cadira d'aquelles de 4L. No, l'imatge no se t'oblida, Fantàstic, fantàstic. I a peu dret hi havia el responsable de la tecnologia d'aquell govern, que no diré el nom perquè encara està al peu del canó, amb la llibreta i anava apuntant, no? I llavors ens diu el Pujol, ens diu què necessiteu? I jo li dic, president, i miro i dic diners. I llavors em diu, ja hi som, sempre demanem el mateix. I clar, miraves i deies, home, no cal argumentar massa, no? I llavors, bueno, vam estar explicant per què es feia allò, quina era la raó que es fes allò, la idea i tal, i li anava dient apunta, i ell anava apuntant amb una llibreta, no? I bueno, mesos després es va demanar que es fes, repliqués aquesta idea a nivell de xarxa, no? I va ser quan es va crear la xarxa Òmnia, no? Llavors, clar, tots aquests
processos seria interessant no perdre'ls, perquè l'esforç i la suma de molta gent, no? Perquè a vegades sembla que piquis molta pedra i que no passi res, i exemples com el que hem sentit ara ja valen un projecte d'aquests, no? Llavors, intentar tenir-ho present i lluir-ho, no? Perquè a vegades la gent que treballa en aquest entorn tendeix a no explicar i a treballar, no? Però a vegades val la pena explicar-ho perquè la gent sigui conscient del que s'està fent, no? I la importància de seguir donant suport en aquests projectes, no? Heu apuntat una mica, no? Però en quins projectes heu participat cadascuna de vosaltres i començant per la Mediateca del Raval, no? Si dins de la Mediateca hi ha algun projecte que vulguis destacar, Cira, del que heu aconseguit fer perquè es visibilitzi, no? Bé, la participació ha estat sempre d'una manera constant, tant aquí dintre com a fora. Bé, és el que té sentit. Aleshores, esclar, si us haig d'enumerar tot el que hem fet, serà una llista molt llarga. Si de cas després en posarem un d'exemple i que serveixi. De fet, sí, perquè clar, és complex i a més, si no tens cap tipus de suport, que no cal, es fa llarg. Però sí que us puc dir que, perquè us feu una idea del que estem immersos en el barri, no? I a la memòria viva del barri, doncs col·laborem i hem col·laborat amb altres entitats. Per exemple, el Casal de la Gent Gran del Josep Trueta, el centre del Dia del Mil·lenari, que allà hi ha anat molt sovint a fer treballs amb els avis, al centre de dia. Després amb els pisos de la gent gran del carrer Reina Amàlia, que hi tenim un contacte permanent. L'Ateneu del Raval, amb territoris oblidats també, perquè hi vam fer tot el projecte del Senyalem. Després, també quan ens han demanat d'algun centre cívic alguna col·laboració hi hem anat, com per exemple en el centre del Sortidor, que vam anar a parlar de dones i en aquell moment encara hi havia la Maria Casas i s'ho va passar molt bé. També hem treballat amb l'equip de la Fundació i també hem anat mantenint contactes amb el col·lectiu gitano. De fet, ara últimament els vam anar a veure, que van inaugurar l'Ecomuseu aquí al carrer de la Cera, que fan unes rutes molt interessants i bueno, amb ells sempre també estem molt en contacte. A l'espai públic i comunitari també hem fet ràdio, si la fem aquí, tipus laboratori, no? Amb l'espai més petit, i també a fora quan ha estat necessari. Hem fet ràdio en els festivals de cultura del Raval, quan hi ha hagut les celebracions de Sant Jordi allà a la Rambla del Raval també. Hem participat en actes i exposicions allà a la plaça Pol Folch i Torres. Quan estàvem ubicats allà a la Massana, mentre aquí hi havia obres, doncs allà en els jardins que enyorem molt, Rubió i Lluc, del carrer Hospital, doncs també vam fer-hi actes i ràdio. Paral·lelament a tots aquests contactes que tenim amb entitats i de treballs aquí dintre i a fora, anem a les reunions de la TMH, sí, la taula de memòria històrica d'aquí de l'Ajuntament de Ciutat Vella, del districte, que abarca els 4 barris, o sigui, el del Raval, el de la Barceloneta, el Gòtic i el tercer, que té 3 noms, diríem, Santa Caterina, la Ribera i Sant Pere. Abarca aquests 4. Tots 4 tenen una identitat pròpia i diferenciada. Allà, quan tenim reunions en aquests plens, cada 3-4 mesos es fan propostes i es presenten noves idees per millorar nomenclàtor de carrers, perquè clar, encara ens trobem que falten moltes dones o hi ha carrers que pel passat doncs s'haurien de canviar els noms. També es proposen, per exemple, fer homenatge a persones, això cada districte proposa el seu,
i per exemple, o amb alguna entitat, per exemple el cas que va ser de l'Escola del Mar, que amb motiu del 80è any del bombardeig, jo treballava a l'Escola del Mar per la privada, per tant la conec molt bé, i vam estar impulsant doncs, tota aquella celebració que es va fer allà, i com a record s'hi va deixar un faristol allà a la platja on se suposa que hi havia hagut també dic també llocs que han estat memòria viva de la ciutat. Bueno, jo sempre ho dic perquè és una cosa que necessito dir. Jo vaig participar a les Jornades Catalanes de la Dona i cada any o cada X temps sempre es fan commemoracions, però va haver un moment que, bueno, es havien fet els 40 anys de la fundació del bar La Sal, que va ser el primer de tota Espanya, de dones, aquí al Riereta 8, precisament, número 8, que ara hi ha el Quixot, el restaurant Quixot, que el senyor és molt amable i molt agradable. Sí. I ell també molt implicat amb nosaltres. Sempre que se'ls demana alguna cosa, diuen que sí. I aleshores, en aquest ple de la taula de memòria, perdó que m'allargui, però també val la pena ressaltar-ho perquè s'han portat bé, doncs els hi vam presentar la possibilitat de commemorar els 40 anys, perquè ja ningú en parlava de l'existència del bar. Llavors ell, una mica a correcuita, doncs es va muntar una festa a dintre del bar, va estar plena gom a gom, i van assistir-hi i van convidar les fundadores, que en quedaven, eren totes menys una que havia traspassat, i va ser molt agradable. Llavors, al cap de 2 anys, ells mateixos doncs, ja ens van concedir a través del ple de l'Ajuntament de Barcelona un faristol de recordatori que està posat allà. Ho dic perquè també ara hi ha demanada, ho dic perquè el fet d'anar a aquestes reunions a vegades també val la pena perquè deixem de deixar constància en el barri de coses que han passat en la memòria històrica. Ara estem amb el tema de que aquí, en el ple de l'Ajuntament del districte, ja han dit que sí, ho traspassaran en el ple de l'Ajuntament de Barcelona, a veure si poden posar una placa, encara que sigui, no cal un faristol, recordatòria d'on va haver-hi el ginàstic més important de Barcelona, fundat el 1933, que és el CGB, el Centre Ginàstic Barcelonès. I l'altra cosa que els hi van demanar, perquè tenim molt material que va donar la vida del senyor Brunet, vam entrar en contacte amb l'Arxiu Fotogràfic de Barcelona, l'AFB, i aleshores ens han gestionat la possibilitat estem en tràmits de que es quedin al fons de fotografies. Bé, coses que es van fent, o sigui, a la plaça Felip de Neri també es va posar un faristol, allà a la comissaria també, que aquest sempre està en brut i es desapareix per tornar a aparèixer, etc. Sí. A nivell nostre, clar, també portem una pàgina web que el Joel ha tornat a redissenyar i que és molt maca, i perquè quedi allà reflectida bona part de les tasques que fem. Molts ja la coneixeu, i si no us dic l'adreça, que és mediateca.ravalnet.org. Com que ens falten mans i convidem, si coneixeu gent, a venir a treballar, clar, la pàgina és una mica una pinzellada, és un reflexe, perquè no podem, ens falten mans, vull dir, aleshores us podeu fer la idea una mica del que fem. Allà hi trobareu càpsules de memòria gravades a la gent gran, hi ha tot el tema de les pieceres, que sortosament moltes han traspassat, per això ja ho tenim, aquesta vivència. Hi ha una extensa memòria del CGB que s'encarrega bàsicament el Joan Espinosa, i després tenim també una pinzellada, perquè clar, no podem a tot, del nostre projecte estimat El Senyalem, que el tenim aturat però que també està obert, o sigui que l'hem d'anar ampliant. No sé, l'altra possibilitat que ens ha ofert Col·lèctic, acabo, és engegar programes de ràdio a la tarda, això gràcies a ells, via internet, perquè a més és molt interessant perquè ha estat com una mena de creació coral entre nosaltres, i
I també hi hem pogut parlar de pinzellades una mica del passat, vivències personals de cada un. La Conxita escrivia les seves històries, la Maria, etc. S'han fet entrevistes interessants i cadascú ha anat aportant una mica el que ha anat vivint en el barri en forma d'article, de conte, d'acudits. La ràdio, com que no veus cap imatge, és molt fascinant perquè t'imagines, no? Moltes coses. Si podies explicar una mica què és el Senyalem. És un mapa que està online? Sí, em sembla que t'ho pensava explicar després. No, t'ho puc explicar. Bueno, sí. El Senyalem... Clar, aquí vam fer un PowerPoint una mica amb el resultat final, diríem, no? Es va agafar el plano del barri, es van decidir en aquell moment 10 punts, després 12, ara n'hi ha 19, falta ampliar, i és com una mica l'antiguia Michelin, diríem, no? Quan te'n vas de viatge, veus de l'església, del museu, aquí no. Aquí el que veus és, doncs, punts importants com botigues, o on hi havia hagut una fàbrica important, vull dir, altre tipus de llocs que han sigut emblemàtics pel Raval. Això ho vam fer en col·laboració amb Territoris Oblidats, amb l'Escola Massana, amb els alumnes i amb els alumnes del Terradell, i amb el Microravals, que llavors estaven allà a Santa Mònica, que al final hi van fer, doncs, una mena d'exposició resum. Bé, tot el procés és molt llarg, perquè va haver-hi moltes reunions, però fins i tot es va arribar a fer com una mena d'itinerari. Per exemple, van començar pel centre gimnàstic, aquí hi havia el portal a Joaquim Costa 22 i vam anar posant una cadira a cada punt, cadires d'aquestes reciclades, pintades, i aleshores en el mapa del barri hi havia un punt, i aleshores allà quan tu amb un QR ho acostaves, el QR estava aquí, doncs et sortia la càpsula del lloc, la foto i la càpsula. Això encara ho tenim. I bueno, et sortien també els cartells que van fer els alumnes. Es va fer com diversos dissenys que van fer els de l'Escola Massana, i en una de les festes de Sant Jordi, allà a la Rambla del Raval, la gent del barri anava votant quin li agradava més, fins que ens va sortir aquest, diríem. Però ara això és com molt pinzellada curta, Crec que queda bastant clar. Ahmed, si vols explicar què et vas trobar al PFI, Raval FAP i Joves? Sí. Com va passar amb el PFI, no? Després del PFI, dintre del PFI era un curs que era molt ample, és a dir, amb el coneixement bàsic d'informàtica, no? Des de fins què és un teclat o com utilitzar un teclat, no? Com pot, en plan, trencar un teclat i tornar a arreglar-lo, diguem-ne, no? I era un curs durant un any, que durava un any, i tot i que era una mica més difícil per mi perquè amb l'idioma i tot això ho vaig aconseguir al final, però sí, vaig aprenent molt. És a dir, aquest curs em va facilitar els 2 anys que tenia per fer el grau mitjà d'informàtica, ho vaig cursar sense cap mena de dificultat perquè entrant allà ja sabia com arreglar un PC, com feien tantes coses, i perquè amb el SPLAI, que és el Raval FAP, és a dir, durant la pandèmia, no? Vam muntar un projecte que recollíem peces d'informàtiques i coses així del barri, i després què fèiem? Tornem a muntar-lo i lo donàvem a la societat una altra vegada. És a dir, hi ha companys que venien aquí i no tenien recursos. Jo soc un exemplar perquè no tenia un PC ni cap mena de coses així per poder estudiar a casa, no? Llavors, durant la pandèmia va veure dispositius o alguna cosa així i ho vam arreglar, i un dia l'Arnau em va dir tu tens un PC o alguna cosa així? I li va dir que no, encara que fèiem coses i donàvem a la comunitat, no? Llavors, amb tot el que vam estar aprenent durant un any d'informàtica i tot això,
va ser molt aplicat a la... No? Vaig aplicar-lo la que sabia, no? I també aportar-lo a la comunitat, que és la que ens ha portat tot, no? Perquè vaig estar estudiant sent un immigrant sense res, no? Hauràs de pagar i tot això, i estaven pagant la comunitat. Llavors jo veia que la manera social que podem aportar-lo és venir a fer voluntariat durant la pandèmia i tot el que he après, pues, no? Tornar-lo a la comunitat. I això amb el Rebalfab vam estar ahí muntant coses, em van ensenyar coses de 3D, impressió en 3D, vaig conèixer l'Eduard, que avui no ha vengut, és un crack, perquè amb la confiança i tot em va portar a la seva casa i em va ensenyar moltes coses amb ressenya i jo flipava de com feien coses així, perquè jo veia coses amb l'ABC i dic, no, això és ja basta, però no amb la ressenya i amb un líquid fas una altra cosa i dic, ostres, bueno, amb la trajectòria, no? Venint de Ghana i tu no creus que, oi, no, això és possible. I jo un dia vaig penjar una foto d'aquestes peces que vam fer i la meva mare em va preguntar, això vas fer amb la mà o alguna cosa així, no? I jo li vaig dir, no, gràcies als estudis que vaig estudiar, no? I la que m'estan aportant a l'espai ecolèctic, vam fer això amb una màquina, no? Perquè allí no sabes res, lamentablement, però sí. I tot així vaig estar allí aplicant el que estudiava durant el PFI, no? I jo crec que amb el PFI ha sigut un punt molt clau, molt positiu, perquè entrava amb la gent que venien de l'ESO. Jo no tenia l'ESO de Ghana tampoc, no? Perquè vaig començar aprenent el pràctic, és que el cas pràctic d'informàtica, no? Llavors vaig entrar al grau mig i hi havia joves que venien de l'ESO i sabien moltes coses, però jo la que tenia era el coneixement que em van donar ecolèctic, no? La informàtica, fes això, i era el que necessitaven per al grau mig. Llavors, sense aquest espai no podrà acabar el curs i vaig acabar amb un 9 i vaig ser un alumne així, no? Sí. Sí, i tot això és gràcies a Ecolèctic, no? I gràcies als profes com l'Albina, que em va dir, no, hauràs de fer un curs de català per matí, per la tarda i tot això. I jo feia i m'apuntava al consorci aquesta que fan cursos de català i tot això, ella m'apuntava i jo, vale, després de classes de PFI vaig anar a les classes de català i vaig començar durant tot l'any i amb 2 anys també al grau mig vaig estar estudiant. Em va dir, no paris, i vaig estar allà aprenent el català fins avui. Sí, bueno. I tot això és el projecte del PFI, si no, no estaria avui en una de les escoles més importants d'aquí a Catalunya, que és l'Escola de Treball, on vaig fer la inscripció per entrar al grau superior i hi havia només 3 places per a gent que van anar al grau mig i totes les altres és per a la que van anar de batxillerat, no? I aquests 3 alumnes vaig ser un d'ells gràcies a Ecolèctic, no? Si no, no tenia les bases, no podia cursar, no? Llavors, i això va ser molt important. I a més fèiem activitat amb els joves, que fèiem sortides i coses això, i jo recordo molt bé que l'Arnau va dir, hauràs de fer un curs de monitor i coses així, que podies acabar molt millor, i jo va dir, doncs sí, i durant l'estiu em vaig apuntar-me a fer un curs de monitor, i un dia em va dir, no, tenim unes sortides amb joves i cal així. Jo participava com joves, no? Abans, quan fèiem sortides amb joves. I això és molt important perquè la integració, si vens de fora i no coneixes ni tens amics ni tot això, llavors aquest esplai em va deixar conèixer molta gent també. I jo dic, doncs em faig el curs de monitor, no? I vaig fer el curs de monitor i un dia em va trucar, no, t'agrada venir com a monitor a aquest esplai, és a dir, portes al grup però com un supervisor més, no? I més que una jove més, no? I vam anar a Puigcerdà, a les muntanyes aquestes amb joves, i un matí estava ahí, com puc portar jo a aquest grup, no? Estava ahí vigilant amb la Núria, que avui no està tampoc, però sí, i em va dir, no? I vaig estar ahí practicant el que havia estudiat. I avui dia soc un coordinador d'un esplai que fem
és a dir, un coordinador d'un esplai que tractem joves amb discapacitat funcional, que està a Sant Cugat, que és una manera de tornar a aportar el que m'han donat, no, la comunitat, no, a la societat també. I vaig fer les pràctiques amb aquest esplai que es diu Infinits Somriures i que avui dia estic amb ells, que fem sortides, activitat d'oci a aquests joves que tenen discapacitat. I tot això també venen d'aquest esplai de joves, no? Que em donava la idea de que fan coses de oci, o portes joves fora, vigiles que passen bé, no? I llavors un dia vaig dir, no, em participo amb un altre que no hi ha tanta gent que està en aquesta associació, no? Diguem-ne, no? Perquè ells també ho necessiten. I jo com a persona també tinc un germà que tenia discapacitat i va veure com el tractaven i tot això, i jo dic, estaria guai, no?, aportar també a la comunitat i d'aquesta manera. I vaig acabar i avui dia estic amb ells, estan tot contents, fem sortides i gràcies a la sortida que fem m'he conegut a tantes persones que i això és una de les coses que m'ha portat aquest espai de joves, que és increïble i em sent molt content gràcies a Col·lèctics. No podia saber que hi ha un curs de monitor tampoc, no? Si no es troba, és clar, perquè estàs en un centre de menors i ja com surt i tornes, però porten 3 anys un centre fent documentació en aquest moment. Llavors era una de les coses que també m'afectava, perquè me'n recordo molt bé, perquè hi havia un projecte que em volien fer contracte i tot això i no podia perquè no tenia documentació. Però tot així no pares, no? Segueix i avui dia ho tinc i estic treballant gràcies a Col·lèctic, a una empresa d'informàtica, estic molt content, estic estudiant. Sense Col·lèctic Ahmed no existeix, no? Digueu-ne, no? I jo crec que sempre va ser la meva casa i sempre tornaré i sempre intentaré fer coses amb Col·lèctic i sense parar. Moltíssimes gràcies. T'ha donat oportunitats Col·lèctic, però una feinada, Ricard, quines vivències has tingut amb Puntic? Una mala jugada posar-me darrere d'ella, Segon cosa que expliquis ara. Aviam, des de l'administració, que moltes vegades el problema que tenim és que tot aquest grau de detall que escoltàvem és difícil de tenir-lo o de copsar-lo. El fet de treballar amb entitats com Col·lèctic el que et donen és tocar la realitat més de prop i participar en projectes que ja estan en marxa i que tu hi pots aportar una petita part, però veure realment que el que fas té un impacte, no? Que llavors és el que realment et pot portar. Jo tenia aquí una llista de projectes que he fet amb Col·lèctic ja fa anys. Quan parlaves de tot el tema del PFI, també és un dels temes que amb ells vam començar, i està aquí la Mònica i tot, d'intentar amb la visió de reutilitzar els equips de l'administració i poder-los retornar a la societat, i vam crear fins i tot un itinerari formatiu en la mateixa direcció, i aquí vam venir a veure com ho fèieu, i que també nosaltres intentem aprendre de coses que tenen impacte real. El problema de l'administració sempre és que fas coses però no saps l'impacte que té. Des del principi que recordo que vam fer coses en ràdio, no sé si en contrabanda o voces gitanes, que llavors també era una innovació important, acostar-se a la gent a partir d'accions des de la ràdio, des de la veu de les persones. Després això ho vam aconseguir que la gent de Julio Cino i la gent dels centres penitenciaris fessin un projecte des de les presons en aquest sentit. D'aquí també va
va prendre molta gent i van sortir projectes molt interessants amb un impacte molt gran. Després, des del tema de dinamització, que és el que ara portem i que hi ha una relació de contracte ja des de fa anys, però és el concepte d'aquest tan maco de dinamització, no? Que quan l'intentes explicar és complicat, però l'única manera és això que estem veient aquí, no? De dir, volem fer que els projectes que es dissenyen des d'un despatx, diguem, acabin tenint un impacte en un territori i participi la gent, no? Llavors les millors aliances és amb gent que ja ho fa de natural, no? Tu pots agafar empreses, consultores que t'oferiran el mateix servei, però l'impacte que puguis tenir serà un altre, no? I ja fa molts anys, 2007, 2008 em sembla que van agafar ja l'oficina. L'oficina 2008, em sembla. Abans estàvem amb la Fundació Esplai i llavors va haver-hi el canvi. Jo diria que el 2008, quan va haver-hi el canvi també del concepte de xarxa de telecentres cap a la xarxa Pontic. Col·laborava amb el pla de formació aquell que portava la instructora. Exacte, sí. Abans sí. No, hi havia FTIC, es deia, FTIC. Clar, hi havia... Això era el 2006. Llavors, o sigui que projectes s'han anat creuant contínuament, projectes, alguns amb una relació contractual, altres sense relació, altres amb poca. És una relació constant i teixida, no? Fins i tot en punts de... La jornada d'internet social també és un clàssic ja que anem fent des del 2006 cada any, no? I amb el que ells han participat sempre i l'han coorganitzat amb nosaltres des de també el 2008. Temes internacionals també, hem participat en projectes internacionals, en diferents aventures que hem tingut conjuntes, amb les xarxes espanyoles, amb les xarxes europees, amb les xarxes mundials, diguem. Recordo, això ja era al principi, un projecte que es va fer des d'aquí al Raval amb gent de les faveles i amb nanos que estaven aquí, que va ser molt impressionant i que va acabar anant nanos d'aquí un intercanvi, no? O sigui que en tots els nivells hem acabat fent projectes i la potència que et dona, doncs, que saber que el que engegaràs acabarà tocant territori, no? I fins ara que estem intentant evolucionar tot el que hem fet fins ara en conceptes més d'innovació, no? I d'innovació social aplicat realment més enllà del que és l'alfabetització, la formació, sinó que intentant transformar la societat a partir de les accions que fem en el territori. No sé si algú vol afegir alguna cosa sobre els projectes, participar, si per al·lusions, Joel, Arnau, Esther, no sé, si algú... De fet, tenim joves de fa... Joves que no passen per aquí. El Juan Carlos. Bon dia. Jo soc el Juan Carlos Cordero, soc un jove d'aquests que va muntar el TEP, també, que després van fer moltes coses i ara Ecolèctic. Estic molt content perquè, Déu-n'hi-do, no? Com van començar bàsicament un local per fumar porros però que no estiguem a la plaça, vull dir, perquè sigui una mica recollit, fa fred al carrer i bueno, la cosa va anar evolucionant. De cop un bon dia veiem això dels ordinadors, l'havíem vist al Corte Inglés quan anàvem a fer altres coses, però bueno, Déu-n'hi-do. I bé, comença el tema de la tecnologia. Evidentment va venir el Pujol, estava allà també. Aquell dia em va impressionar molt el tema dels gossos, tota la raó, sí. Gossos, en sèrio, gossos mirant aquí amb bombes i no som tan llests, o sigui, realment no. Però bueno, la veritat és que estic molt content perquè en 30 anys mira tot el que ha passat, tot el que s'ha fet,
en què s'està convertint tota la gent que ha estat pel mig, des de veïnat, gent professional, com s'ha professionalitzat, que això a mi m'impacta molt perquè jo tinc la sort de ser un producte també de l'Òmnia, en el sentit de que vaig començar en el TEP i jo ja fa molt de temps que tinc la meva pròpia empresa, ara és una corporativa també de tecnologia, vull dir que és real, vale? Això és el que volia dir bàsicament en el tema tecnològic, o sigui que no és en plan, bueno, aquí 4 friquis, no, hem fet moltes coses, vale? Et faig una correcció, jo crec que no ens dutxàvem al TEP, que has dit abans, crec que es dutxaven... Es buscava un lloc, però em sembla que el TEP no es podia perquè... Parlem del local del carrer Viereta, efectivament, l'ha descrit perfectament. Les lones, els cables, podria dir més coses, poca ventilació, però bueno, ara ja no... I res, simplement dir això, que estic molt content i que tot el que s'ha dit és real, es deixen moltes coses perquè han passat moltíssimes coses, però que guai, no? Que l'espai de noves tecnologies, en aquella època, noves tecnologies, després va ser Òmnia i tot el que va evolucionar, la ràdio, Ravalnet i ara Col·lectic i res, que per molts anys més, clar que sí, i per què estarem, vale? Sí, que guai. Més mans, algú més? Hola, molt matí, bona tarda a tots els que venguin. Que yo tengo una experiencia muy buena aquí en Col·lectic. He cantado un poco, he hecho programación un poco, he tenido una experiencia muy buena aquí. Y estoy mucho tiempo aquí, llevo un tiempo aquí y me han cogido bien, me han enseñado muchas cosas, como de programación, más programación de la que sabía. Me han enseñado que usar el programario libre de Linux y he aprendido a estar con gente, o sea que me he socializado bien, he aprendido a... Estoy más cómodo aquí que por casa a veces, porque la programación porque aprendo más cosas aquí que en mi propia casa, que muchas veces he hecho ya otras cosas de programación y ya está, y no quiero decir más. Bueno, jo vull agrair a la Cira aquí les referències que ha fet a mi. Soc el Joel, soc el responsable ara mateix del projecte de la Mediateca. Vull remarcar sobretot el projecte que vam fer de Senyalem Joc quan vaig entrar, justament acabaven de feia poc que havien fet aquesta ruta pels barris, no? I crec que és un dels projectes que tenim una miqueta aturats però que sempre tenim intenció d'afegir-hi més coses, no? Però crec que és molt important, i no havia pensat mai en la descripció que ha fet la Cira de la guia anti-Michelin, no? O sigui, és un projecte en el qual es visualitza les vivències del barri i com la gent té un arrelament en el territori, no? I és un espai on podeu comprovar les memòries que té la gent en relació al seu territori i la seva pertinença, i crec que és molt important, no? També vull destacar la feina que ara són poquets realment, i vull destacar sobretot la feina que fan les persones que venen i que estan implicades en el projecte, sobretot la gent del CGB, perquè li estem fotent molta canya a tota la memòria del CGB. Tenim aquí en un armari com 14-15 àlbums de fotografies amb pràcticament 200 fotografies de cada àlbum, els estem digitalitzant, estem creant uns àlbums digitals que els estem penjant a la web de la Mediateca, que quan els veus se't cau la bava, i la feina que fan és tremenda. Estem preparant un museu digital sobre els trofeus del CGB que vam trobar abandonats en un sòtano del Raval, que els vam haver d'anar a treure a mitja pandèmia perquè el propietari del local d'aquell sòtano se l'havia venut i havíem trobat les coses aquelles que havien allà. Els hem tingut aquí, els hem netejat una miqueta, els hem estat fotografiant i estem preparant tot un museu sobre la història del CGB, dels pocs trofeus que queden perquè ja en tenien un fotimer, i destacar tota aquesta feina que està fent d'aquestes persones que venen, a l'esforç que fan per aprendre i les ganes que tenen d'aprendre sempre coses noves, i res, i agrair als participants i a la gent que dona aquest suport al projectes com Col·lectic, i jo estic supercontent de pertànyer a aquesta cooperativa, i res més.
S'havia d'intentar. Està molt bé. Algú més? Tothom té ganes de parlar. De l'Arnau. Hola, que no ens coneguem, soc l'Arnau. Corro per aquí. Hola. Jo no sé com es fa tot això possible. Una de les coses que sí que detecto és la predisposició d'entitats, d'organitzacions diverses aquí al barri per col·laborar. I això és un fet diferencial en comparació a altres districtes o fora de Barcelona, altres municipis, pobles, altres zones on no es treballa d'aquesta manera tan fortament. I això és un regal que tenim totes i que hem d'aprofitar, que ja aprofitem, de fet. De fet, gràcies a aquest treball en xarxa podem donar alternatives diverses a tota la gent que acaba d'arribar, la gent que treballa temes de memòria històrica o altres, i això és algo molt, molt, molt ric, que com a treballadores, com a persones que estem aquí intentant portar projectes endavant, és fabulós trobar-nos entre totes i poder resoldre aquests petits problemes o donar resposta a les mancances que tenim totes al final com a veïnes. No, jo no visc aquí al barri, però hi habito moltes hores, al final m'estic sentint part d'ell, però una de les claus que jo agraeixo moltíssim, us agraeixo a totes, vull dir, també les participants són gent que aporten molt i que a vegades donen noves mirades que no estem tenint en compte, i aquesta diversitat és genial, i moltes gràcies. Algú més vol dir alguna cosa? Vale. ¿Sí? Mira, yo como soy como vecina y como madre de Iker, podría aportar que estoy muy agradecida, que el barrio lo necesita, que hay gente imaginada y hay gente que realmente lo necesita, y que esto es lo mejor que les ha podido tocar con ETI, porque les ayuda, les protege y es lo que necesita. Y hay mucha gente que realmente quiere salir de la droga y todo esto, y esto le ayuda, y es lo más. Y creo que necesitamos asociaciones como estas para que la gente imaginada y todo esto tenga más posibilidades de poder salir de lo malo. Muchas gracias por todo. Vale, ens havíem preparat algunes preguntes més, però jo crec que anirem tancant amb l'última i agafant això que parlàvem de què ens ha portat Colèctic, que ja parlàveu d'aterratge, parlàveu de treballar en xarxa, de comunitats i eines. Si podeu dir breument què és el que més us ha portat a Colèctic. Home, una de les coses que quan acabes la teva vida actiu laboral i això de no haver-te de quedar en el sofà de casa, per dir d'alguna manera, el fet de venir a treballar amb projectes que et fan molta il·lusió, hi ha una cosa humana que és molt maca, que és conèixer persones intel·ligents, persones interessants, persones amb les quals superes reptes, que dones i et donen, té un efecte tornada, de donar i tornar, i això et fa mantenir molt viu, amb molta il·lusió. Després la satisfacció de mantenir el contacte amb la diversitat, no? Perquè és una riquesa que ens aporta a tots. Jo dissortadament vaig treballar en un centre educatiu que era bastant elitista, per privat, i aleshores perds una mica el contacte de la realitat, tot i que la meva vida normal la tenia, no? Però aquí toques de peus a terra, per dir d'alguna manera, no? Quan fas entrevistes amb els veïns dels barris, et fas, no sé, ho vius tot amb molta més naturalitat, diríem. A mi això m'ha portat molt. Jo diria que m'ha portat vida, no?
perquè sense ecolèctic, torno a dir, perquè sense ecolèctic zero, diguem-ne, no? Perquè un jove arriba a Espanya, diguem-ne, no? I el primer que veurà és que s'haurà de treballar, no? I jo crec que Ecolèctic m'ha marcat la diferència de que avui dia puc dir que no estic treballant d'algo que no m'agrada. I perquè arribes a un centre i només hi ha joves i que el que necessitem és diner, treballar, cuidar la família, no? I no tenim cap plan, no? L'objectiu és guanyar diners i tot això. I a mi m'ha marcat la vida de veure la vida diferent, de que si estudies ho puc aconseguir-lo, no? I si et donen tot també ho pot tornar a donar a la comunitat, que és molt important. I personalment agraït. És que les meves paraules són això i sí, m'ha portat tot. Sense més, perquè m'ha portat molt, perquè jo anava del centre de menors, sortia i amb l'excusa de que em vaig a l'esplai em deixava amb permís, no? Perquè i això és com, sí, de veritat estàs disfrutant de que és un esplai que vendràs i aprens. I jo vaig venir i sempre diuen, oye, no, m'agradaria anar a l'esplai a fer coses. I aquí a Ecolèctic et diuen, ho pot trencar, però tornes a arreglar-lo, no? En plan, hi ha com la confiança de que fes-lo i ho arreglem, no? O fes-lo perquè... I això és la confiança que m'ha donat de que no hauré de tenir por i és una de les coses que fes-lo, encara que sigui mal, tornes a arreglar-ho tu mateix i és la que té la tecnologia, no? Tornar a provar fins que tens la solució i bueno, sí, vida i confiança m'ha portat Ecolèctic, la veritat. Sí. Una mica remarcar el que deia abans. Clar, jo conec Ecolèctic abans de treballar des de la Generalitat, que llavors també és un avantatge, no? Perquè ja vas una mica sobre segur. Des de la Generalitat, el fet de treballar amb entitats que saps que l'impacte que tindran serà real i a la vegada pots conèixer de primera mà que el que s'està fent té sentit, doncs també t'ajuda, perquè al final si no perds una mica el món de vista, no? Vas fent projectes i després te dediques a justificar administrativament el que fas, no a veure l'impacte real, no? Perquè treballar en l'administració aquesta possibilitat també és un luxe, no? Perquè vulguis o no, dius, ja que dediques temps i esforços, saber que allò té un impacte s'agraeix, no? I després també a nivell personal és molt diferent treballar amb gent que sí que et farà la feina bé, però que no tindràs una relació allò d'amistat, es pot dir, o que tens molts punts en comú, cosa que també té la part dolenta, perquè llavors la teva jornada no té hores, no? Però jo crec que al final tots sumem i tots tenim clar l'objectiu que tenim que atacar i que hi ha molta feina per fer, com ara comentaves, ja no ens l'acabarem, doncs tot el que sigui anar plegats i coordinats i tenir clar l'objectiu, jo crec que és interessant i això és el que Ecolèctic ens ha donat. I tenim companys que treballem i tenim la flamant nova directora general que també els coneix de primera mà i ells també ho poden dir, no? No és un tema de sensacions sinó de realitats a l'hora de tirar endavant projectes. Molt bé, doncs si us sembla ho deixem aquí i continuem. Sí? Us sembla bé? Tenim alguna cosa més a dir? Podríem seguir tot el matí, Exacte, ens portaria hores, sí. Vale, doncs a veure, una pinzellada, no? Perquè ens féssim una mica... Jo el que volia afegir el que deia ell, que m'ha agradat molt, que és que hi ha una diferència quan estàs a dintre d'una institució, siguis funcionari o no, tu pots fer un disseny, no? És com passa amb educació, però si no fas un treball de camp previ o en paral·lel no sabés de res. La prova està, és que, i a més comprovar després, o sigui, avaluar com ha anat.
Per això tenim tantes lleis d'educació, no n'hi ha cap que duri 10 anys. Les van canviant i així anem, no? I jo trobo molt positiu aquesta tasca que feu, o sigui, d'estar en el territori i el disseny, perquè clar, no fem moda aquí fem... Bueno, fins i tot els que fan dissenys de modes van pel carrer i prenen nota, i després, o sigui que ho feu molt bé, això està molt bé, sí. Clar, s'agraeix. No, és que només des d'un despatx no... Ens hem d'obrir. Bueno, per això som aquí també, per mostrar aquestes realitats, no? Moltes gràcies a totes per compartir les vostres experiències i en seguim parlant ara al dinar. Molt bé. Gràcies. Gràcies.